Jo l'any 1978 vaig començar a... vaig guanyar unes oposicions a Madrid, que en aquell moment encara es anava a Madrid a fer els exàmens i tot, i vaig demanar l'Hospital de Bellvitge perquè van dir que potser seria més fàcil adquirir una plaça que no pas al Vall d'Hebron. Molt contenta vaig venir aquí, em vaig presentar a direcció i vaig dir, miri, jo he guanyat la plaça, fixa, perquè no n'hi havia hagut mai, sinó que la gent era interina, amb el senyor Espinosa, que en aquell moment era el director. I llavors aquest director em va dir, ai, m'alegro molt, estic molt contenta. Dic, bueno, i on m'ha de posar ubicada? Diu, miri, ho sento molt, però en aquest moment no tenim espai, perquè tot està molt ple. Allà hi ha unes hosteses i vostè es posa al costat de les hosteses i llavors atengui. Dic, ui, això no pot ser, perquè la nostra professió, més aviat hi ha una relació íntima amb el personal, que són temes íntims i no es pot posar així els passillos. Ai, pues en este momento está muy mal, ja buscaremos un sitio i tal. Dic, miri, és que si van delegar venir aquí és perquè devien comptar en què hi havia un espai per mi. Dic, jo si un cas trucaré a Madrid i si convé hi aniré. Bueno, espérese, ya lo intentaremos, tal, ya lo veremos. Jo em vaig posar a estar allà sempre permanent, però sense atendre ningú, fins que em donessin el despatx, perquè sé que aquestes coses ja passen. I llavors per fi em van donar un despatx i bueno, vaig estar molt contenta. Llavors després van venir una cap, al cap de molt poc temps, una cap i una subcap, i només érem tres. I que això del despatx sempre ha sigut una lluita, perquè vull dir, de fet, ens donàvem poc espai, estàvem poc reconegudes. Sí que fue un reto para las primeras que empezaban en hospitales, porque era una novedad, porque era un campo muy definido en donde entrábamos como un equipo, bueno, en las que había eran una al principio, o sea que era muy minoritario frente a un número muy numeroso, profesionales de todos los tipos, que podía suponer pues un hospital donde todos conocemos que son unas 1000 personas. Claro, esta diferencia llevaba consigo un esfuerzo de presentarte siempre, de dar a conocer lo que hacías, siempre había que ir explicando tu perfil, porque era novedoso para todos. Entonces, añadíamos la gran responsabilidad que eso suponía también. Entonces, para la primera que empieza en un hospital, eso es un reto muy grande. Em va tocar viure els inicis de la reforma d'atenció primària, un debat molt intens sobre la pertinença de que les treballadores socials estiguessin formant part del propi equip d'atenció primària. Es discutia en aquell moment si no era més pertinent que es col·laborés amb les treballadores socials municipals que ja existien. Jo crec que el debat encara no està tancat, però a mi em sembla evident que és bo que hi hagi professionals del treball social dins de l'equip per atorgar-li en aquest una nova mirada, una mirada que tingui en compte els aspectes socials de la malaltia, més tenint en compte que la malaltia està condicionada bàsicament pel nivell social, especialment pels elements de pobresa de les persones. El treball social en la sanitat el vaig descobrir quan es va iniciar la reforma de l'atenció primària fa molt temps. Fins aleshores, el que coneixíem com a assistents socials estaven en uns professionals que estaven a l'Ajuntament i bàsicament el que feien doncs, era repartir els recursos a la població més desfavorida. Vaig començar aquí a Manlleu i després, en les primeres oposicions, vaig marxar a l'Hospitalet. Aquí a Manlleu, quan vàrem començar, vàrem ser les primeres a tota la comarca de l'Osona i a la Catalunya Central. Però prèviament ja hi havia hagut a Sabadell una de les nostres companyes, la Rosa Carrasco, i també amb dos centres pilots, la Mina i Ciutat Badia, n'hi van haver-hi dues més. Aleshores, a les primeres oposicions, vaig treure la plaça i vaig anar a l'Hospitalet de Llobregat, a Sant Josep, on allà va ser un dels aprenentatges més grans que he tingut en tota la meva carrera. No només a nivell professional, sinó només a nivell personal. I també de tota la meva trajectòria de treball i intel·lectual, bàsicament.
El que a mi m'agradaria remarcar molt és el treball en equip que s'ha pogut fer tant en un lloc com en un altre. Quan vaig acabar a l'Hospitalet, que vaig anar en una època per tancada, vaig tornar a Manlleu i una de les coses que sempre he agraït molt és el poder compartir altre cop amb gent que ja ho havia fet a l'inici el mateix treball. Igual que vaig fer a l'Hospitalet, el treball en equip, el treballar amb gent amb molts problemes, sobretot ara amb tot el tema de les desigualtats socials. Aquí a Manlleu és un dels municipis on podem veure de totes i de totes les mides i de tots els gustos i de totes els colors, gairebé, podria dir jo. Penso que un altre dels fets importants que va haver va ser que per primera vegada i d'una manera específica, en el 2007, des de l'ICS a Barcelona, doncs es van començar a reunir i crear un grup de treball de professionals dels hospitals depenent de l'ICS. Val? Aquí, després, quan es va crear la plaça de coordinador, posteriorment, al poc temps, també va ser un dels elements importants, més que res també perquè era la primera vegada que podíem, els dos grups, tant de treballadors socials dels hospitals com d'atenció primària, podíem tenir, treballar coses conjuntament. En el meu hospital, concretament, en el 2011, es crea precisament tot el tema de continuïtat assistencial, que ajuda molt a treballar tot el que és els malalts fràgils, bé sigui els PCCs, els MACs, que es treballa d'una manera preventiva en quant a que a vegades dintre de l'hospital ja en els primers moments de l'ingrés ja els es detecten i després assegura que la coordinació amb l'àmbit d'atenció primària, l'atenció i la continuïtat d'aquests pacients. Em vaig incorporar a Girona l'any 95, després d'aprovar les P94. Jo vivia i treballava en una àrea bàsica rural, a la zona de l'Alt Berguedà, i en aquell moment hi havia molt poques places a concurs oposició. L'any que vaig aprovar les oposicions van quedar només dues places a torn lliure, i això va fer doncs, que hagués d'agafar la maleta i fer un canvi tant a nivell personal com a nivell professional. A l'arribar aquí a Girona em vaig trobar doncs, una àrea bàsica que feia un any que s'havia convertit en àrea bàsica, molts metges no reformats i només hi havia una treballadora social sanitària en una altra àrea bàsica. I de manera molt casolana, molt informal i de manera molt intuïtiva ens vam començar a reunir, a crear els nostres circuits, a contactar amb altres professionals i serveis i a donar-nos a conèixer. Ara som ja 5 professionals a nivell de la ciutat de Girona i a nivell de comarques gironines som un dels àmbits que estem a la cua en quant a incorporacions de treballadors socials sanitaris a les àrees bàsiques, però bueno, esperem a anar augmentant de manera progressiva en els propers anys. A finals dels anys 80, començaments dels 90, ja hi havia un grup de treballadores socials d'atenció primària que realitzaven tasques de treball social sanitari en els centres d'atenció primària de l'ICS. I es va començar a veure la necessitat de que hi haguessin referents. A partir d'aquí, jo mateixa, junt amb la Chon González Mestre i la Margarita Coll, que eren llavors les responsables d'infermeria, vam tenir diverses reunions per començar a habilitar aquesta figura. Degut als canvis polítics, aquestes persones pues, van marxar del centre i es va quedar aquesta qüestió es va quedar parada. Degut a que jo estava també en el Col·legi de Treball Social i formava part del grup de salut, doncs vam parlar amb la presidenta del col·legi de la necessitat d'activar aquesta figura i vam anar al Parlament de Catalunya, en el qual jo vaig fer una exposició sobre quines eren les funcions i les tasques d'un treballador social sanitari. En aquesta compareixença en el Parlament hi havia el senyor Francesc José María, que va recollir aquesta informació i ens va citar a la presidenta del col·legi i a mi mateixa a parlar sobre aquest tema aquí en l'ICS.
En la primera reunió que vam tenir amb el senyor José María, s'hi va incorporar el senyor Àngel Vidal, que llavors era el responsable d'infermeria, i vam establir les bases de fer dos grups que es reunirien aquí en l'ICS per començar a veure com funcionaven els treballadors socials sanitaris tant des de la vessant d'hospitals com des de la vessant de primària. I d'aquestes reunions em va sortir ja el referent, es va gestar el referent d'atenció primària de l'ICS, que va ser el primer referent que hi va haver-hi, que va ser la senyora Mar Penya. En una àrea bàsica de salut, els metges eren 3, 4, 5, 7, 12. Les infermeres eren 3, 4, 5, 7, 12. I el treballador social era un. Quan el metge tenia un dubte, tenia un altre metge referent per consultar, allò no ho veig clar, ajuda. Igualment passava amb les infermeres. I l'assistent social, la pobra, anava més perduda. I aleshores vam pensar que el més important era poder aglutinar tots els treballadors socials que treballaven a Nova Zona, perquè és clar, era la que jo tenia incidència, i vàrem començar convertir-me en un referent. Ells consultaven, però a més vam fer un segon pas, i és crear àrees de formació, d'intercanvi d'experiències i de veure que incidir molt en una cosa que ha estat molt difícil, i és que el treballador social s'incorporés de veritat en l'equip clínic. No volíem de cap manera, i això ho predicàvem i ens ho creiem, que fos aquella persona que es derivava perquè gestionés no sé què o gestionés no sé què més. El treball social en les àrees de salut, que va publicar el departament, és un llibre col·lectiu de la gent que en aquell moment treballava a l'atenció primària, i el segon és això, precisament, és un retrat de lo que era el sistema sanitari i com el treballar social és un valor afegit en aquest sistema. Els fets del reconeixement de treball social coincideixen amb l'etapa que jo vaig ser director de processos, cures i qualitat de l'ICS, que vam intentar organitzar a nivell corporatiu, ja que és un grup professional clarament definit, que no hi havia una línia que l'identifiqués. Vam intentar, tant amb les treballadores socials d'hospital com amb les d'atenció primària, trobar una línia organitzativa per poder portar endavant els seus objectius. La diferència entre hospitals i primària era que hospitals, bàsicament, es plantejava un tema de recursos, d'equitat d'un centre en un altre. En canvi, en primària, els recursos no semblava que era el problema, perquè hi havia uns recursos més o menys establerts per cada equip d'atenció primària, i el que es tractava és de donar-li una possibilitat perquè es poguessin organitzar i coordinar amb algun tipus de coordinació que representés la línia de treball, com passava amb d'altres línies que estaven bastant reconegudes, com era la línia més assistencial de metges i infermeres. Em vaig trobar amb un grup de professionals que necessitaven i volien aquest reconeixement. Vam buscar les fórmules per fer-ho, vam trobar una persona de consens que va ser la Mar, que semblava que representava el sentir de les diferents representants que havia per àmbit. En aquell moment vam escollir que era l'àmbit de més o menys com s'organitzava l'ICS. Jo crec que eren 9 o 10 persones que representaven una cada àmbit. Els hospitals es representaven per cada centre, i després de diferents possibilitats es va veure que necessitaven un reconeixement oficial. Per tant, es va plantejar la seva aprovació pel comitè executiu de l'ICS i el seu corresponent nomenament. Que això quines possibilitats li donava? Que cada any poguessin plantejar objectius d'actuació i de línia reconeguts, que aquests objectius baixarien cap a les diferents àrees de treball i que serien uns objectius avaluats i, per tant, entrarien dins d'un procés de que els mateixos professionals es fixessin quines eren les línies de treball.
vam tenir una primera experiència de coordinació de treball social a Barcelona amb la Carme Saldanya, que va ser una companya que va coordinar durant un temps els treballadors socials que treballaven allà, amb la gerència del doctor Piques. Després, en el 2007, va ser quan va haver-hi el veritable canvi, que és doncs, amb aquesta comissió que es va crear d'atenció primària, que ens reuníem amb el senyor Francesc José María i amb l'Àngel Vidal, vam fer possible un grup de treball amb diferents treballadors socials de tots els àmbits de Catalunya i vam dissenyar quina seria la funció que havia de tenir aquest coordinador i, bueno, i el contingut que havia de tenir la seva pràctica, no?, per tots nosaltres. I es va proposar una primera estructura. Es van presentar alguns treballadors socials per poder ocupar aquest càrrec i va ser la companya Mar Penya la que, va, bueno, la que ho va fer, no?, la que ho va assumir. A Barcelona també, bueno, la Carme va marxar, jo vaig entrar també com a coordinadora de Barcelona i també d'aquesta manera incipient, primer amb el doctor Casajoana com a gerent, doncs un dia a la setmana, no?, dedicada a la coordinació, després dos, després tres, després amb el doctor Rafa Ruiz, doncs tot el temps, dedicació completa, participació a comitès de direcció i, bueno, i aquí estem. Crec que encara queda molt per avançar, però que hem recorregut un camí molt interessant i també penso que ara la revolució ha de ser l'hospitalària. El treball social sanitari a l'hospital ha de brillar. Jo crec que una de les característiques de l'àmbit rural és que els treballadors socials, sobretot, que estem sanitaris, que estem treballant en aquests àmbits, fem molt desplaçament, fem molta atenció domiciliària, ens desplacem als consultoris, justament perquè estem parlant de pacients grans, o sigui, normalment és població envellida i amb dificultats de desplaçament. A més, amb el hàndicap de que a nivell de transport públic tampoc no hi ha un servei de transport públic que puguin apropar els serveis de salut. Amb la qual cosa acabem fent molta atenció domiciliària i molt apropament als nuclis, no? Amb tota la dispersió de temps, o sigui, amb tot el temps que això suposa de fer. Una mica tornant a el que havia explicat, que inicialment formàvem part de dos equips, jo crec que en aquella època jo la recordo amb angoixa, és a dir, la recordo fent moltes més hores dels que em tocaven perquè no et podies quedar tranquil·la sapiguent que una persona no havia quedat ben atesa encara que estigués a 200 quilòmetres. Això vol dir que a nivell professional tu tenies un horari però en realitat fes molt més horari, no? Amb el temps tot això va millorar. També l'altre hàndicap, quan vam començar a treballar, jo crec que jo i molts altres treballadors socials d'àmbit rural, és que al no haver-hi un grup de coordinació específic de treball social dins de sanitat, feia que quedéssim molt despenjats, no? O sigui, era una mica, ja érem estranys dins d'aquests equips, a més entre nosaltres, no teníem la coordinació que encara feia que estiguessis molt més que estiguessis molt més aïllat, no? O sigui, de tot plegat, no? Creiem que és important l'existència de la figura del treballador social o treballadora social dins de les àrees de pediatria, degut a que els nens, les relacions dels nens i les famílies pues, comporten tota una sèrie de dinàmiques pues, que moltes vegades fan que hi hagin una sèrie de problemes socials que des de la vessant pediàtrica es detecten, és a dir, els detecta el metge i l'infermera, però no els pot depositar en cap altre professional intern de la institució, sinó que tenen que anar externs i a partir d'aquí doncs, aquests problemes es poden diluir o perdre's i no buscar-los solució. Vaig tenir ocasió de parlar amb la Sandra, em vaig il·lusionar molt, vaig estar molt contenta que ara ja eren un nombre bastant important d'assistents socials i penso que estan molt ben reconeguts i bueno, que tenen molta feina, que a nosaltres primer ens costava reconèixer-nos i tal, no? I llavors penso que tot això ha millorat molt, no té comparació de com estàvem nosaltres.